42 minuts. Avui en dia vivim obsessionats amb el futur. Creiem que els avanços científics i les noves tecnologies seran la nostra salvació, però podem tenir fe en el progrés? Realment la humanitat surt guanyant amb el progrés? Ens fa millors persones el progrés? Les respostes a totes aquestes preguntes les té el nostre home dels pensaments, el nostre home del sapere aude, periodista i filòleg clàssic, Toni Gené. Toni, bon dia. Bon dia, bon dia. Un tema curiós, no? Sí, el progrés. Perquè hem de començar a desmuntar un altre mite, no? Sí, vinga, va, comencem, anem a desmuntar mites. Clar, perquè tu saps, Margalida, tu que ets una persona de Bíblia. De Bíblia? Sí. No em sap dir tu que tan progressista. La coneixes bé. No me conec gaire. D'ençà que l'home va arribar al món, què ha fet? Quin ha estat el seu objectiu? Dominar la natura. Destruir-la, diria jo. Bé, és que això ha derivat, el domini ha derivat en destrucció. I clar, tu recordaràs quan anaves a missa, quan escoltaves l'Antic Testament, hi ha un passatge molt curiós de Gènesi on Déu dona un missatge a Adam i Eva, no? I el missatge és aquest: sigueu fecunds i multiplicau-vos, ompliu la terra i dominau-la. Paraula de Déu. Però això, per aventura... Posa davant, senyor. Per aventura és per aquest missatge tan clar que no vaig tenir fills mai, ni he tingut mai fills, no? O sigui, te vas revelar contra aquest desig. No ho sé, ho que de pensar ara. No? Clar, ell deia, dominau la terra, no? Clar, el problema és que no sé si hem sortit més guanyant, que perdem amb aquesta voluntat malaltissa de Samo, de voler dominar la natura i de voler ser un petit déu. Voluntat malaltissa, passen 2 minuts d'un, 2 minuts d'espai, sapere aude, i ja tenim línia perquè Antoni Gené ja s'ha posat pessimista. No, jo no soc pessimista. Ja començam. Ja està negre. L'única cosa que faig és reproduir el pensament de l'escriptor israelià Yuval Noah, és autor del famós llibre Sapiens, que ara ha tret la segona part, Homo Deus, i en aquest llibre Noah recorda que el camí cap a la prosperitat va començar fa 12.000 anys amb la revolució agrícola. Noah insisteix que va ser un moment clau en la història de la humanitat. Va ser el punt d'inflexió, diuen, quan els sàpiens varen perdre la simbiosi íntima amb la natura i es varen precipitar cap a la cobdícia i l'alienació. Portàs cap on portàs, el camí no tenia marxa enrere. El problema, quin és? Que mos han pervertit, mos han degradat a la recerca del progrés, no? Clar, després de la revolució agrícola, en el segle XVI, arribaria la revolució científica i 2 segles després, en el segle XVIII, la revolució industrial que mos abocaria definitivament cap a l'abisme. Me sap greu no, ja està. Aquest to. La revolució ja industrial ens abocaria cap a l'abisme, però per què? Per què fas aquesta reflexió? Bé, no la faig jo, ho fa l'autor de Sapien, que mos recorda que en el segle XVIII la majoria de cultures no creien en el progrés. L'escoltam. Es considerava impossible que els coneixements humans poguessin servir per superar els problemes fonamentals del món. Si fins i tot Mahoma, Jesús, Buda i Confuci, que sabien tot allò que s'havia de saber, havien estat incapaços d'eliminar la fam, les malalties, la pobresa i la guerra del món, com podíem esperar que ho féssim nosaltres mateixos? Aquesta poca fe en el progrés, tanmateix, seria atacat en el mateix segle XVIII per la il·lustració. Ja sabeu, el gran moviment intel·lectual que havia d'il·luminar la humanitat, no? Però el problema és que la il·lustració va pecar de supèrbia. Va pensar que els avenços tecnològics, guiats per la raó, implicarien un perfeccionament de la pròpia humanitat en tots els aspectes, no? I tots seríem més feliços en un món millor, no? Quina utopia, no? Clar, però això vendria a ser una farsa perquè clar, mos ho van creure i fa 33 anys... Home, és que tenia molt bona pinta, Toni Gené, això que deies. Sí, però clar... Si tots som millors, el món serà millor, i si el món és millor, tots som millors, què més vols? Sí. O no? És que no pot ser millor, no pot ser millor. Blanc i en botella. Mos creiem aquest discurs i fa 33 anys, crec que no ho recordaràs tu, Cati, això. No. Tots vàrem anar, inclòs jo, en massa, en els cines. Devies ser petit, tu, per a Toni Gené. També. D'acord. Duer. Jo no era, però tu tampoc feia tant que eres. A veure Back to the Future, Retornar al futur, que tenia una banda sonora memorable.
Margalida, sí que te'n recordes. Home, jo me'n recordo perfectament. Encara anàvem a casa de monges en aquell temps. Home, jo no recordo el cine, però evidentment la vaig veure. Toni Gené. Però ja no... tu la vas amb VHS, és igual. L'emoció, el sentiment d'ara mateix. Home, perquè, Marty McFly. clar, Michael J. Fox, sí. Aquesta pel·lícula va ser un oracle dels temps moderns, va tenir 3 entregues i el seu protagonista, Michael J. Fox, era un adolescent nord-americà que viu al 1985, no? I amb un cotxe especial fa un viatge en els temps. Primer viatge 30 anys enrere, al 1955, i després 30 anys endavant, al 2015, o sigui, fa 3 anys, no? Clar, jo record perfectament, quan vaig veure aquesta pel·lícula, un detall que me va cridar l'atenció era que ell entrava a casa seva del futur, el 2015, i veia la tele a la paret de la sala de casa seva. Jo deia, és curiós, i això que ja és una... Això te va cridar l'atenció en tot allò que hi havia en aquella pel·lícula espectacular. Antoni Gené, ni patins voladors, ni... Era igual, els cotxos. Hi ha una tele ferrada d'una paret i això m'apareix el futur. La llogueta aquella cinefilm, que s'ha dit aquella llogueta? Sí, que girava. Cinecin. Projectaves. Això, de passar això a una pantalla era impressionant. Però, clar, aquesta pel·lícula mos parla d'altres curiositats futuristes, parla de cinema en 3D, que ja és una realitat, eres telefòniques, que jo crec que alguna cosa similar ja hi deu haver. Els rellotges, no? Rellotges intel·ligents. Sí, i Google ha fet proves, no?, amb aquestes ulleres. Després parla de cases intel·ligents, domòtiques i de cotxes voladors. Encara no he vist de cotxes voladors. Sí, hi ha uns que han provat a la Xina, d'aquests que van per damunt. A la Xina tot això fa anys que és, Toni Gené. No ens arriba, però ja és un moment. Taxis voladors. Abans de deixar de xerrar de Back to the Future, perdoneu-me, però han d'anomenar en Doc, perquè només han xerrat de Marty McFly i aquesta pel·lícula sense en Doc no s'aguanta. No s'aguanta. Gràcies. Bé, és curiós, perquè molts d'aquests invents s'han arribat a fer han estat una realitat. Sí, fins i tot Nike va treure un prototip d'unes... Converse eren, no?, de les sabates que se formaven totes soles a Nike. Nike eren les originals, les va treure una edició limitada que no crec que funcionés més de 2 vegades, però en commemoració de la pel·lícula. Així és. Bé, en qualsevol cas, Back to the Future presentava un futur molt idealitzat gràcies a aquest progrés, però tornem, Toni, al mite del progrés de la il·lustració. Els intel·lectuals de la il·lustració eren ben ingenus, hem de dir, si creien que tots el mal de la humanitat es resoldrien amb el progrés. És evident que aquest optimisme intel·lectual lligat en el progrés és una quimera, una utopia, però el progrés, en paraules de l'escriptor mallorquí Melcior Comas, és la religió atea de la modernitat. M'agrada aquesta definició, la religió atea de la modernitat, no? Perquè ens agrada pensar que el món millorarà, que aconseguirem en el futur societats més justes, cultes, igualitàries, i que el progrés, això, en aquest sentit, mos serà de gran utilitat. Però, en realitat, mos estem autoenganant, no? Perquè encara som víctimes del mite del progrés que va néixer en el segle XVIII, com han dit, de la mà de la il·lustració, no? Fa 50 anys, el margalidà Joan Mascaró Fornés, un dels grans balears més universals que tenim, ja mos advertia del gran error que és creure en el mite del progrés. La cultura no augmenta, sinó que disminueix. Vivim en els començaments bàrbars d'un temps de ciència en què els valors morals, espirituals i de bellesa compten per ben poc. Per això és més i més urgent conservar el foc sagrat de la gran tradició humana i espiritual. Els homes, d'ara, dominen la naturalesa en lloc d'estimar-la, com fa el poeta. Dominen la matèria, però dominen ben poc llur esperit. D'això venen les lluites, egoismes i totes les fonts del mal. Vivim en un temps en què ens manca fe, en lloc de fanatisme, visió espiritual en lloc de negacions i intoleràncies, un sentit gran i universal de la vida en lloc de petiteses humanes i inhumanes. Per tant, Joan Mascaró ja mos avisava fa 50 anys d'aquests perills del progrés, no? Deia que el progrés era un instrument que mos podria deshumanitzar i que en lloc d'estimar la natura, avui el que feim és dominar-la. Era visionari, Era visionari. Totalment. Clar, qui també va compartir aquesta tesi, diguem-ne, pessimista, no?, de Mascaró va ser Charles Chaplin. Tots recordam la gran pel·lícula El gran dictador, ja en vàrem parlar la setmana passada per un altre tema. L'has tornat a veure fa poc, L'he tornat a veure perquè, clar, és un clàssic, és el que tenen els clàssics, sí. No? És una pel·lícula del 1940, ja sabeu que Chaplin en aquesta pel·lícula interpreta l'alter ego de Hitler,
Hitler, i en el seu discurs final, molt famós, ja fa aquesta advertència sobre la cara fosca del progrés. Hemos progresado muy deprisa, pero nos hemos encarcelado nosotros. El maquinismo que crea abundancia nos deja en la necesidad. Nuestro conocimiento nos ha hecho cínicos, nuestra inteligencia duros y secos. Pensamos demasiado y sentimos muy poco. Más que máquinas, necesitamos humanidad. Más que inteligencia, tener bondad y dulzura. Sin estas cualidades, la vida será violenta. Se perderá todo. Los aviones y la radio nos hacen sentirnos más cercanos. La verdadera naturaleza de estos inventos exige bondad humana. Exige la hermandad universal que nos una a todos nosotros. Ahora mismo mi voz llega a millones de seres en todo el mundo. A millones de hombres desesperados, mujeres y niños. Víctimas de un sistema que hace torturar a los hombres y encarcelar a gentes inocentes. A los que puedan oírme les digo, no desesperéis. La desdicha que padecemos no es más que la pasajera codicia y la amargura de hombres que temen seguir el camino del progreso humano. Per tant, Chaplin mos advertia que pensàvem molt i sentim poc, no? A més que màquines, necessitam humanitat i intel·ligència emocional, també podríem dir. I en aquest cas parlam d'una pel·lícula, un discurs de l'any 1940, som a 2018, han passat gairebé 80 anys, i jo diria que és més actual que mai, això que han sentit ara. Total. És que en Chaplin, si avui aixeques el cap... Tapa, no? I clar, aquesta setmana també hem sabut que a la Xina ja han aconseguit, la Xina que sempre van... Tres passes endavant. Sí, han aconseguit clonar dues monedes. En la mateixa tècnica amb la que se va clonar el 1996 Suva d'oli. Clar, recordeu que Suva d'oli va ser el primer mamífer clonat, però va viure la meitat del seu temps, perquè una ova de mitjana viu 10 anys, i ella va envellir de manera prematura i va morir al cap de 6 anys, però bé, va ser una gran fita, no?, per la història. Va viure la meitat de vida que s'esperava, i jo aquí sí que hi era ja, Toni Genet, he dit que record que hi va haver com un pànic generalitzat, perquè pareixia que s'havien clonat una ovella, clonar una persona era qüestió de mesos. Tothom tenia pànic i ja mos qüestionàvem què passaria en clonar una persona que pareixia que havia d'arribar tot d'una. Tu eres molt petita, no?, que passava bastant Però pena. ho record, jo passava pena, sí. Però jo m'he quedat amb això, les monedes, perquè tu m'ho has dit que la Xina han clonat dues monedes i no n'has dit res més d'aquestes monedes. Bueno, és una fita històrica, no? Sí. Perquè si comencen amb monedes... Què acabarà? Aviat seran xinesos. Que no se pensin ja de clonar, perquè tots són iguals. Perquè li he de mal, per favor. Ara no entrarem dins d'aquest tema. M'ho de perdonar. En tot cas, clar, abans de la clonació, però a l'any 1978 hi va haver el primer nadó proveta de la història, nascut per fecundació in vitro, és a dir, concebut fora de l'organisme matern, i clar, era una dona britànica, i aleshores l'Iglésia ja va posar el crit al cel, no? Clar, avui, gràcies a la reproducció assistida, moltes mares amb problemes de fertilitat han vist complit el seu somni, no? Per tant, en aquest cas, el progrés ha estat molt beneficiós, però clar, ara el progrés resulta que mos ha duit els polèmics ventres de lloguer. Clar, és com si l'home sempre ha anat jugant per aconseguir-se com a Déu, no? Un petit Déu. I clar, això es garrifa, perquè clar, se mos pot escapar de les mans. Si no ha escapat ja. Si no ha escapat ja. D'aquesta preocupació em va reflexionar fa 200 anys, el 1818, l'escriptora britànica Mary Shelley, a la seva famosa novel·la Frankenstein o el modern Prometeu, i parlava d'aquest risc que costa. Justament, dilluns precisament parlàvem de la versió cinematogràfica, bé, de la versió no, de les versions audiovisuals que se n'han fet d'aquesta obra amb en Rafa Porcel, perquè se celebra ara els 200 anys d'aquesta obra. Sí, vos vaig escoltar, perquè clar, és un mite molt potent. Hem de recordar que el protagonista és el doctor Frankenstein. Frankenstein no és la criatura, sinó el doctor, un metge que intenta emular el famós tità de la mitologia grega, Prometeu, que va ser qui, per ordre de Zeus, va modelar, va crear en fang els primers homes. Per tant, el doctor Frankenstein també vol crear un home, en aquest cas aquesta criatura, que durà el seu nom, i clar, intenta que el seu objectiu és que aquesta criatura fregui la perfecció, no? Però clar, s'intent li surt malament perquè dona vida a un individu lleig però amb un gran cor. Clar, i quan veu el seu físic, el doctor, el seu creador, li provoca rebuig, no?
i, clar, però és una injustícia perquè el rebutja pel seu físic. Clar, és una criatura que és rebutjada pel seu físic, tot i que tingui bon cor, des de fora és vista com monstruosa, cosa que també ha recollit el cinema molt recentment Eduardo Casanova, una pel·lícula que se deia Pieles i que parlava precisament d'aquest concepte que 200 anys més tard des del cinema també s'ha de tractar de com avui dia encara tenim aquests prejudicis i les aparences al cap i a la fi sempre enganen. Perquè clar, allò important és l'interior, no? Efectivament. La bellesa interior. Això és un discurs políticament correcte, però tots sabem que la vida quotidiana no és així. Així, és molt cruel. Margarida Grimalt, o no has vist La Bella i la Bèstia? Sí. Això és ficció. Sobretot No? a nens petits amb aquest tema són molt cruels en so físic, no? Se fixa molt en so físic. Però encara... I els adults també, És que els adults ho tenim terriblement incorporat mal, com bé diu una Margalita, amb aquesta hipocresia de sermonejar així, a l'interior tothom se vol veure bé, perquè pensam que és allò que venís, allò que compram. També. No, és allò que compres, sobretot. Sí. Per tant, jo quan vaig llegir la novel·la, clar, tenia aquesta altra imatge de Frankenstein i tot d'una vaig empatitzar amb la criatura, no? En aquesta novel·la, Mary Shelley el que va voler era conscienciar d'esperit que suposava per la seva època, en el segle XVIII, hi havia la gran revolució industrial, el Somo ja intentava jugar a la Déu, hi havia invents que, segons Mary Shelley, se li començaven a escapar de les mans, per tant, ella feia aquesta reflexió. Què passa? 2 segles després, segurament Mary Shelley, veient els progressos que s'han fet a nivell tecnològic, a nivell mèdic, en alguns casos estaria una mica preocupada, no? Perquè hem parlat de la clonació, que seria com una espècie d'enginyeria genètica, que planteja molt de dilemes ètics. En tot cas, Toni Gené, tens raó en tot això que has dit fins ara, però t'han donat 17 minuts de pessimisme, ara ens has de reconèixer que el progrés també té les seves coses bones. Evidentment, mos ha donat més benestar, ha facilitat les comunicacions, podem volar, podem anar d'un lloc a un altre, però clar, sempre jugam amb la nostra vulnerabilitat, perquè si falla un d'aquests invents, després mos provoca pànic, no? Clar, tenim més esperança de vida, podem curar malalties que abans eren incurables, i en aquestes condicions la gent té molta esperança en el futur de l'espècie humana, però bé, però el problema és que el progrés també s'ha utilitzat en contra de la humanitat. Basta recordar surt de bombes atòmiques a la Segona Guerra Mundial. Una altra cara negativa del progrés seria el canvi climàtic, no? I ara tenim la dependència a les noves tecnologies, evidentment. Tot en excés és dolent, no? Allò que sempre ens diu en Carlos Garrido, tan avasats ara amb el Google Maps, el dia que falli, ningú sabrà sortir de casa seva. Tothom se perd. Sí, tothom se perd. És així. Clar, però el que queda clar és que han de saber que el progrés tecnològic no implica necessàriament progrés moral. El progrés no ens farà millors persones, no? Clar, basta recordar també novel·les distòpiques que imaginen un futur indesitjable i alguna d'aquestes d'aquestes novel·les s'han fet realitat, cosa que evidencia que la humanitat no té remei. Exacte, només basta pensar, per exemple, en 1984 de Orwell. Aquesta podríem dir que s'ha fet realitat, perquè és que el gran germà és aquí. És aquí, i la neollengua també. La postveritat, la mentida vestida de veritat. I aquesta setmana, precisament, he vist tothom en parlar a les xarxes de segon capítol de la 4ª temporada de Black Mirror, d'aquesta sèrie de Netflix futurista, no? No sé si l'heu vista. Sí, és capítol... Aquest episodi se titula Arcàngel, parla d'una mare sobreprotectora que, per tenir més controlada la seva filla, en un futur se suposa que ja hi haurà xips on els pares podran veure a través dels seus ulls. És un xip que s'incrusta en el cervell de la criatura i tu, el pare, veu que fa tots els moviments. I la pot tenir localitzada en tot moment, regular les seves constants vitals, o sigui, és gairebé com si fos... Com tenir una pepa. Efectivament. Però jo quan vaig veure aquest capítol és angoixant, però dius, és que això ja pot passar. No és tan en fora. No està tan en fora. Per tant, la distòpia ja és una realitat, no? I clar, no revelarem el final d'aquest capítol, però clar... Però va en la línia de Toni Gené. Bé, ho deixarem així. Va en la línia de la lectura pessimista del progrés. D'acord. Per tant, la pregunta és, hem sobrevalorat massa el progrés? La resposta no la tenc jo, sinó la té Einstein. El progrés només és el canvi dels nostres conflictes i incomoditats per uns altres conflictes i incomoditats molt més perfeccionats.
Les noves incomoditats són tan incòmodes com les antigues, però els conflictes són cada dia més difícils de resoldre. Els conflictes progressant, però sorgeixen conflictes Més grossos. Cada vegada més difícil de grossos, resoldre. i clar, és un bucle, però clar, també hi ha aquesta part positiva del progrés. Jo, per tant, No sé si l'has acabat de transmetre, eh? La part positiva, Toni, t'hem de dir, no sé si l'han vist. li has dedicat un 12% de temps. que ens podem comunicar amb gent de l'altra punta del món, podem viatjar, hi ha malalties que ja són curables. Més la realitat virtual és extraordinària, també. L'esperança de vida ha augmentat. I tant, tot és fantàstic, no? I que el futur, com ens imaginem el futur? Perquè, clar, la pel·lícula Retorn en el futur parlava del 2015, ja han passat el 2015, i què podem esperar del futur? Jo no ho sé. Jo l'únic que vos puc dir és que quan penso en el futur només me ve en el cap aquesta cançó. Que serà, serà, whatever will be, will be. The future's not ours to see. Que será, será, what will be, will be. When I grew up and fell in love, I asked my sweetheart what lies ahead. Will we have rainbows day after day? Here's what my sweetheart. Però, Toni Gené, dius que te venen ganes de cantar la cançó? Sí. Com és que no la cantes? Serà. Sí? No vull fer ridícul. Si te venen, no el faries, si te venen ganes de cantar aquesta cançó, Sí. jo crec que l'hauries de cantar. A la dutxa de casa meva. Millor. I de mentre no siguem a la dutxa d'Antoni Gené, qui el vulgui trobar a www.antonigené.com. Molt bé. Aquest ha estat el Sapereu d'avui, una mica manco, pessimista de l'habitual. Toni, Realista. bon cap de setmana. Adéu. Ask their mother, what will I be?